1 de juliol de 2014. L'Oriol marxa d'Erasmus a Nova Zelanda. 1 de desembre de 2014, 6 mesos després. L'absència de l'Oriol produeix l'anomenat efecte papallona, que acaba desencadenant en immenses variacions dins la vida dels seus amics. Des de que el negre va marxar a Nova Zelanda, que s'està tranquil. Totes les gilipollades que deia pel grup a qualsevol hora... Som feliços, tio, som feliços. Des de que l'Oriol s'ha anat, m'ha canviat la vida. Ara sóc molt més feliç. Gràcies a que l'Uri marxés, la meva vida va canviar totalment. Quan l'Uri va marxar, la meva vida va canviar totalment, no m'ho podia creure. Que bé que hagi marxat. Quan va marxar l'Oriol em va canviar la vida totalment. Quan va marxar l'Oriol vaig començar a tenir èxit amb l'esport. Des de que l'Oriol va marxar, la veritat és que vaig començar a tastar èxit i triomfar. Des de que se'n va anar l'Oriol, la veritat és que ens ha anat molt bé a l'equip. Sí, jo quan va marxar l'Oriol vaig començar a tenir èxit. Sí, la marxa de l'aventura ens va venir a tots. La marxa l'Oriol. Home, si no hagués marxat mai, no haguéssim fet mai la festa a Llívia, que va ser un bon canvi per la meva vida. Feia molt temps que estàvem amargats pel... No hi havia manera. Qualsevol dia te'n recordes a les 3 del matí de què feu, tullits? Què feu? Anem a fer una bicicletada. Que pesat, no tenia res a fer, no tenia res a fer. Des d'aquell dia que va marxar, nano. I quan va començar amb el puto d'acord? Ah, sí, és boníssim, d'acord. Bueno, d'acord, o quan senzillament tenia ganes d'insultar algú, encara que fossin, és que és igual, que fossin les 3 de la tarda, les 8 del matí... Com que va ser nini durant mig any abans de marxar, doncs mira, li donava per insultar o donar pel cul a qualsevol hora pel grup. Perquè, hòstia, abans sempre em trucava mentre anava a estudiar, pujant la Rambla, em truca Oriol, tu què fas? Puja a casa. Bueno, allò que arribes, a veure què estarà fent el pobre tio aquest, que diu, bueno, vaig amb ell perquè no té gaires amics i això. I llavors arribes allà, el veus espaterrat al sofà i què està fent? Està mirant un partit de la segona divisió femenina de Turquia en què no coneix ningú, però se'l mira pel que és el puto esport. Però bueno, llavors per culpa d'això jo suspenia, anava a 1000 recuperacions, m'han quedat assignatures d'altres cursos, però estic fart ja. I tot va començar quan vaig decidir anar a Nova Zelanda a veure l'Oriol i allà un dia vam sortir de festa i em va assenyalar un tio i em va dir aquest tio l'odio, no m'agrada gens, és un mimat, li paguen tots els seus pares perquè era una família d'aquelles de les més importants de Nova Zelanda de tota la vida. I bueno, jo i me'l vaig fer. Mira, em va agradar, me'l vaig fer i mira, vam començar una relació. I gràcies a que la seva família era tan influent dins de Nova Zelanda, doncs vaig aconseguir treballar als millors mitjans. Feia ràdio allà, feia fins i tot televisió allà, estava en el millor moment dins de la meva carrera de periodista. És que per fi em vaig sentir lliure. Havia passat tota una vida en què m'espiava el mòbil, em mirava el Facebook, no em deixava sortir de casa sense dir-li una anava i em controlava tot el dia i realment és que quan va marxar em sentia totalment diferent, podia fer el que volia i per fi, finalment, vaig poder fer el que més m'agradava. Ser actriu de porno català. L'any passat vam anar a fer un GR, camí de ronda, i, hòstia, quin tio més pesat. Va començar un cop ja havíem portat una etapa, un dia caminant, el tio ja tenia el peu ple de bullofes. A cada ciutat on arribàvem volia trepitjar una farmàcia per comprar-se uns putos compits. El tio anava coix tot el dia, crec que ho feia veure. Bueno, és que ho feia veure. I vam acabar fins als collons. A més, el tio trigava amb el doble per arribar d'un lloc a l'altre perquè es passava tot el dia fotent fotos. Anàvem quedant en bici, jo li anava dient, perquè ell sempre presumia que m'encanta l'esport, sortir junts, i després al final era un puto vago que no fotia mai res, jo li deia per sortir, ell sempre fotent excuses de merda, que si em feia mal l'esquena, que si haig d'anar no sé on, sempre fent excuses i clar, jo després em quedava sense entrenar, que jo feia plans per poder entrenar i el tio a última hora em deia que no podia, no sé què, i sempre em quedava sense entrenar. Al moment que va marxar, això va haver-hi perquè clar, vaig començar a entrenar ja bé cada dia i va ser quan va arribar al setembre que vaig guanyar l'Ironman de Mallorca. Després em van agafar un equip, així bo, tal, vaig anar passant d'equip a equip i al final em van portar a Hawaii, al campionat del món, i vaig poder guanyar-lo. Sort em vaig tenir que marxar l'Oriol perquè si no, amb aquell tio de merda no podia fer res, ni entrenar ni res. Tot va començar quan ell i jo anàvem a fer partits de tenis junts
i bueno, anàvem al cercle junts i fèiem partidillos. La veritat és que l'Oriol tenia una mena de joc que podíem estancar una mica. Tenia un joc una mica pesat. Jo crec que si el tennis es pogués xupar la pilota ell ho faria, com fa el futbol. Al cap d'uns mesos que l'aventura hagués marxat, vam voler anar-lo a veure, no sé què. Total, que vam anar allà i en una discoteca, vam anar bé, no sé què, ens vam anar animant, vam trobar un paio així fort, no sé què. Bé, resulta que era l'entrenador de la selecció de rugby. Total, que el jefe anava begut, no sé què, uns xupitos, no sé què, i al final es van animant i vam començar a firmar allà, no sé què. Total, que 2 dies més tard ens truquen, no, que sou els nous jugadors. De què? No, els nous jugadors de rugby. Total, que vam començar a ser els jefes. I érem els jefes dels ídols nacionals. Anàvem allà, no sé què, les festes, les ties, les drogues, drogues, per tant. Vam protagonitzar un ascens meteòric a la Lliga i a la Copa, però bé, clar, per substituir-lo vam tenir que fitxar un nou jugador, que és el Jan, el meu cosí. Sí, jo fins aleshores havia sigut substitut, havia vingut 2 o 3 cops i des que no està ell m'he assentat bé a l'equip. Home, no cal que ho juris, eh? No, i tant. Una llibertat de moviments. Una llibertat de moviments i, bueno, tu ja ho veies, estava aquí el tio i et cridava i no la passaves. Clar, sempre fent allà les ruletes i la perdia allà enmig del camp, que sempre ens deixava la defensa venuts. Buscant una jugada que mai la trobava. Sí, perquè nosaltres quedàvem amb els amics per mirar una pel·lícula i estava molt tranquil, i el tio t'agafava el mando, quan faltaven 5 minuts per al final, t'agafava el mando i el cabró et fotia el teletexto per mirar si veiem el Rafa a la primera ronda del Roland Garros o alguna història d'aquestes, o veiem el Fernando, veiem si entra o no entra. Un drama. Però és que t'agafava el mando i pam, teletexto. Tio, mirem la pel·lícula, hosti. És un drama, tu. A la festa aquella, quan la vaig veure sentada sota la llum de la lluna, vaig haver d'acostar-m'hi, anar una mica borratxo, s'ha de dir, però va sorgir. I de quina manera. Hosti, no ho hagués dit mai amb ella, no. Fins aquell dia, això que ens coneixíem des de ben petits, havíem passat moltes coses junts i fins aquell moment no hi havia pensat mai. A partir d'aquell moment em va començar a canviar la vida, no m'ho podia creure. Estava complint el meu somni i a més amb 2 amigues que en tot moment em van estar ajudant. Que sí, noies? Sí. La veritat és que també és algo que sempre havíem volgut fer, però segurament no ens atrevíem i la Clara, juntament amb el Fèlix, ens van impulsar per donar aquest pas i també col·laborar i ser actius de porno català. Realment els primers vídeos era tot una mica raro potser, però bueno, sort del Fèlix que ens ajudava i tot quedava molt com aquí en petit comitè i a poc a poc vam anar creixent. Estava un dia tan tranquil·lament a casa quan de cop em va trucar la Clara i em va dir que havia decidit que ara que no hi era l'Oriol i que no la podria pillar, doncs que volia ser actriu de porno català i que junt amb ella vindrien la Mireia i la Sílvia. No m'ho podia creure perquè feia uns mesos que estàvem estancats, que ja no fèiem vídeos, que necessitàvem gent nova, carn fresca. Des que va marxar vaig començar a progressar més, anava amb gent que tenia un joc que em feia progressar més a mi. No és que no m'ho passés bé, però no sé, anava amb altra gent i vaig començar a progressar i així vaig arribar a tenir un nivell pel qual em va permetre guanyar el Roland Garros, per exemple. Bueno, aquesta és la copa. De tant en quan feia alguna cosa, però no compensava gens tot lo dolent que feia. És que no es podia seguir així. I a més et manava. Sí, no. Sortia a la banqueta i... Et senties cohibit, no venies a disfrutar. Jo quan venia a fer substitut no desplegava. Ostres, sort que el va substituir, No sé si ella a Nova Zelanda haurà trobat un equip, però bueno, si l'ha trobat només enviaré un missatge de condol als seus companys perquè segur que els hi va bastant malament des que està ell. Sí, el petó, és que el petó. Estava molt nerviós, però clar, amb el vodka Red Bull que duia, doncs no va ser tan problema. Estàvem tots junts sentats parlant i em vaig llançar, i sembla que li va agradar. Suposo que us estareu preguntant de qui estic parlant, no? Doncs ella és... Sí, sóc jo. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris o pintes de colors. És que era perfecte. Em feia petons cada moment. Em comprava flors, m'invitava a sopar.
mil coses. És que no puc explicar lo perfecte que era. Em tenia la quita. Va ser meravellós, que fem tantes coses junts, que si viatges, quin estiu hem passat a Punta Cana, a la platja. Estan tan enamorats, tot. És que va ser preciós, és que no tinc paraules. I la copa, tio? Què? Ostres, la copa va ser una cosa memorable. Copa... La veritat és que vam anar passant de ronda i jo no m'ho creia. Vam anar passant de ronda, jo amb l'Oriol al cap, però vaig arribar a la final i se'ns va passar l'Oriol, eh? No. Et recordes, no, de la final? Ostres. El Red Devils, Ostres, macho. contra el Red Devils, aquest equip que ens havia costat sempre tant, aquella banda de pares però que la tocaven tan i tan bé. Ostres, què els hi vam clavar? 10-0, no? 10 o 12-0, sí. Que fins i tot jo vaig marcar un gol de xilena. Jo vaig marcar aquell gol de xilena. I mira, fins i tot un em va venir després del partit i em va dir, escolta'm, jo estava al davant, que em va dir, què heu canviat a l'equip? I nosaltres no, que s'ha anat un component de l'equip. I que va dir, ostres, com es nota, com es nota. Com es nota, va. Haskin, sir! Bueno, la final amb Federer va ser un moment èpic. Crec que vaig desplegar un joc mai vist a la història del tennis. Recordo alguns punts on jo tenia un revés diferent dels altres, més creuant, més bo, no sé, el Roger que li dèiem nosaltres, pues estava molt desquixat, se li veia la cara i jo notava que estava trist, que es sentia trist perquè veia que el meu joc l'estava rotllant i bueno, tot això pues, va culminar en un punt on tenia jo un drive, vaig fer un drive tipus Nadal, l'únic que el Nadal no el fa bé perquè ell l'acaba així, a més té aquest braç massa gros, l'altre el té massa petit i llavors va descompensat, en canvi jo estic molt més ben format, bueno, vaig fer el drive aquest, després em va venir al revés i vaig creuar molt i no va poder fer res, bueno, així vaig guanyar la copa. Crec que va ser un partit èpic per la història i bueno, va demostrar que poder soc el millor jugador del món. Des que l'Oriol s'ha anat he aconseguit treure matrícules d'honor a quasi totes les assignatures i per això m'han agafat a Boston, a una universitat, a una beca molt important i així he pogut augmentar el meu expedient acadèmic. The light was leaving in the west, it was blue. The children's laughter sang, skipping. Mira ara, he descobert coses que mai hauria pensat que faria. M'he apuntat a pintura. Tu, a pintura? Jo vaig al gim, nano. M'estic fotent com una roca, Imagina't. Sense l'Oriol es viu de puta mare. No cal que ho diguis, és evident. Per fi he pogut complir el meu somni. He fotut una ruta collonuda, sense ell, bueno, una ruta no, unes 20. I de fet, cal dir que he pujat al puto Everest, que no hagués estat possible si l'Oriol hagués vingut. Perquè la ruta ja és particular, a l'última hora i va ser un fracàs. I la culminació del nostre èxit va ser el torneig a Los Angeles. Vull dir, va ser espectacular. De fet, bueno, d'això, com vam guanyar la Copa, l'Aleix Iol va muntar allà un torneig allà a Califòrnia, a Los Angeles, de tots els guanyadors de lligues nocturnes del món i vam anar i, bueno, va ser espectacular. Explica, te recordes la fase de grups, de l'eliminatòria? Impressionant. Vam jugar. No vam perdre ni un partit. Tinc gravat el gol de la victòria a l'últim minut com si fos, bueno... Jugada que va començar per la dreta, no? Mira, va començar per la dreta, la tenia el Vila. El Vila es va moure per la banda. Corria, la va passar al mig al Soler. Del Soler va passar al Miqui. El Miqui se'n va pixar dos, me la va enviar a mi, jo te la vaig enviar a tu més cap a la banda i tu vas fotre un centre, i es va aixecar. Va fotre un bot al Soler, un bot, i va fotre un cop de cap que va fotre per tota l'esquadra, minut 92,
Es va caure a l'estadi, tu, es va caure a l'estadi. Però completament, Tu creus que l'Uli l'has ficat? Tu creus que l'Uli l'has ficat? With the sunset and the moonrise, not so far behind, to give us just enough light to lay down underneath the stars. Listen to all the translations of the stories across the sky. Vam començar a nivell petit, aquí a Sabadell, i llavors ens vam començar a expandir més. Vam marxar a Los Angeles, recordeu? I sort que sempre vam tenir el Fèlix al costat, que ens va anar guiant una mica i ens va ajudar. Allà realment ens van obrir totes les portes, vam començar a conèixer gent, jo és que no m'ho podia creure, finalment m'ho estava passant bé, estava fent el que jo més volia i és que era tan feliç, tio. I és que vam conèixer tants tios. Impressionant. És que te'n recordes d'aquell? Que tot dia, aquell actor, tio, és que ho vaig passar, és que mai ho havia passat tan bé. I bueno, és que, tia, ens venien pel carrer, que és que ens perseguien, És que no té res a veure aquí, vull dir, allà... Molt, Vam començar a fer vídeos amb elles tres, en tots els vídeos sortien elles tres, vam començar a tenir més i més visites, ens van començar a trucar productors de tot el món, vam anar a Califòrnia, vam fer una carrera, una pujada espectacular, vam anar a festivals de Berlín, de Tòquio, de tot el món, no paràvem de guanyar premis i tot els deia que a elles i a que l'Oriol marxés. Doncs clar, molta tranquil·litat, podem veure pel·lis senceres, documentals sencers, sèries, qualsevol cosa que posis a la tele, sense haver aquell passat i et foti el teletext. Vam guanyar, tu no saps el que va ser això? Ni te'n recordes, però bueno. Aquella nit. Ostres, quina nit, tu. Alcohol, drogues, sexe, putes... Home, més a Los Angeles. Ens van convidar a mirar els millors clubs, amb les millors models. Ens van donar diners a tots. Vam tornar aquí i ens menjàvem el món. Èxit rere èxit. Ostres. Els dies ens feien cas, ens convidaven a tots els llocs, era una cosa espectacular. Sí, li fèiem la competi al Messi amb els anuncis de Rexona i coses d'aquestes. L'Everest va ser llegendari. Va ser duríssim. Ens faltava una etapa per arribar i un dels xerpes, que anava acompanyat de xerpes, no com l'Oriol, que li deia xerpa però no té res a veure, allò eren xerpes de veritat, es va fotre malalt i total vam quedar un dels xerpes i jo. I va començar a venir una tempesta però de neu a saco, no es veia res, tot blanc, i de cop el tio veig que desapareix. I dic, hòstia, ja l'hem cagat. Em va fer recordar quan estàvem arribant a Palamós a peu, com el camí de Ronda, que estava sol, perquè el Ventura, per culpa seva, el tio es va perdre i va començar a cridar que l'anéssim a buscar i no sé quantos, total, tot el grup el van a buscar i em vaig quedar sol al puto mig del bosc. Doncs això igual, però l'Everest. A 7.000 quilòmetres d'altitud respecte al mar, collons, duríssim. No sé com, donant voltes, fotent buits, zeros, quatres, ja no sé què vaig fer. Em veig a una punta, una roca, miro, i estava dalt del puto Everest. Espectacular. Vaig dir, Uri, va per tot, tio. Mesos més tard, l'efecte papallona agafa una nova vessant més surrealista i inversemblant. La nova situació dels amics de l'Oriol s'ha apropat cada cop més al caos absolut. Què? Ja està. Ja fumades, oi? És que tenia una mica de calor i però ara per prendre l'aire. Hem d'anar a casa dels meus pares, no vull que facis pudor fum. Ja saps que no m'agrada que fumis. Però que tinc 20 anys, ostres, deixa'm fumar si vull, tot el dia estàs igual.
Estic farta ja. No m'agrada que fumis, llavors no vull fer-te un petó. No vull fer-te. Penses que m'importen els teus petons? Anda, tira. Encara tinc aquell vídeo que em diferenciava de tocar la pilota. Com podeu veure encara sé... Bueno, i encara es veu que encara puc tenir progressió i tot va canviar aquell dia. Jo era el millor jugador del món, ja reconegut, i era Wimbledon. Era Wimbledon, era un partit sense molta transcendència, però jo era una estrella i la veritat és que tenia molta gent que em seguia. Jugava contra el número 300 de l'ATP o 500, un nen que ni la seva mare el coneixia quasi. I la veritat és que m'estava aplastant, no em sortia res, no sé. Havia arribat molt trasbalsat al partit. El que va passar va ser que en un punt molt important del partit, a mi, el millor jugador del món en aquell moment, un recullapilotes em va voler fastidiar molt al llarg d'alguns punts del partit i en un moment que no em va voler passar la bola, doncs, fa mal dir-ho, però la veritat és que em vaig acostar a ell i que li vaig donar el primer cop ja no vaig poder parar. No sé què se'm va fer del nen, però crec que li vaig fer molt mal perquè a partir d'aquell moment ja no vaig poder participar més al circuit professional. Sí, llavors que van anar passant els mesos, clar, hi quedàvem els meus amics, se'n fotien de mi perquè no sabia quina posició anava el Getafe, no sabia si el Llagostera estava en play-off descent, clar, i quan la gent se'n fotia de mi, llavors trobava a faltar aquelles tardes de teletexto, fotíem aquells maratons de teletexto, que clar. No funciona el WhatsApp. Oriol envia alguna cosa. Al principi va estar bé que marxés, però al cap d'uns mesos al final el trobàvem a faltar, t'imagines? Encara que fossin comentaris de merda, però és que... Jo no tinc amb qui descarregar la ràbia ara i porto uns mesos que... Tranquil. És que joder, tranquil. Que andes encara. Sí, no, però el problema és que... Doncs res, va arribar un dia, quan ja ho teníem tot i estàvem forrats, que quan les noies em van dir que ho deixaven, me'n vaig adonar realment que ho havia estat fent, que havia sigut aprofitar-me de 3 amigues i a sobre de la nòvia d'un amic i que això era molt lleig i vaig decidir deixar el porno amb elles i deixar el porno. Quan ja havíem arribat al màxim de tot el que podíem, havíem fet potser 100 vídeos diferents, ens ho havíem passat genial, però és que ja en aquell moment teníem diners, teníem la fama, però jo no em sentia bé amb mi mateixa, no podia seguir fent això, no estava bé. Sí, no, realment no era el camí que nosaltres volíem seguir, estàvem perdent tota l'estabilitat que havíem guanyat, també estàvem perdent tots els amics i vam decidir tornar a casa. Exacte, i quan vam tornar aquí vam intentar recuperar el que teníem abans, els amics, una mica la família, una estabilitat amb una parella, no això d'anar voltant cada dia amb gent diferent i a poc a poc, mirar de tornar a la nostra vida i refer-ho tot una mica, vull dir, sense oblidar el que havíem viscut, però tornant a com érem i jo realment espero que l'Uri algun dia em pugui perdonar per això, perquè no era jo. Tot era perfecte fins que vam anar a viure junts. Sempre es deixa la pasta de dents oberta, que no saps que s'asseca quan està un dia sense tapar-se. És que mira que em posa negre, em posa negre. Que si dormen mitjons, quants cops li tinc dit que em fa fàstic que dormim mitjons? Sempre li dic, sempre. Que si ronca quan estem dormint i no em deixa dormir. Això són els problemes per ella, sí. Llavors és ella la que em crida tot el dia, això és que no es pot aguantar, en sèrio. No sap el que és tenir problemes de veritat. I aquí la que ronca més sabeu qui és, oi? Tot anava bé fins que va començar el primer partit de les 7 Nacions. El camp estava patat i tothom tenia moltes expectacions dels nous jugadors, de l'estrella, no sé què. Vam sortir al camp, vam fer un ball de puta mare, es van cagar els rivals, però quan vam començar el partit no sabíem què fer.
no sabíem a qui tenia que passar la bola, si es podia passar endavant, endarrere, no teníem ni puta idea. I clar, ens vam fer fora el segon partit, vam ser la central del país, tots fets merda, i bueno, vam haver de tornar aquí a Sabadell, com sempre, els nostres colors. Fins que va passar aquell incident, vaig haver d'anar-me'n a viure fora, a l'estranger, vaig decidir anar a Tailàndia, on la gent és més liberal, i bueno, vaig haver de fer coses molt radicals, com posar-me aquest ingert de cabells que veieu aquí. Des que va passar allò m'he decidit canviar el nom, ara em dic Alexander Supertramp. És un nom que vaig decidir així ràpidament, em va venir al cap. Vaig començar a guanyar des que vaig fer el primer Ironman i bueno, fins que vaig arribar al Campionat del Món a Hawaii i vaig donar positiu amb dopatge i si m'havia dopat, m'havia pres EPO, clenbuterol, m'havia fet transfusions de sang i vaig arribar al meu fons, em van posar fins i tot a la presó un mes i allà doncs a la presó vaig veure en què m'havia convertit, que només volia guanyar i va ser llavors quan vaig veure que havia perdut el que significa l'esport, els valors de l'esport i només pensaven que tornés l'Oriol per poder tornar a quedar, per sortir, per fer les sortides, passar-m'ho bé, entrenant i això, que és realment el que importa. La telegrafía de la misma línea. Se desespera Cristian así pensando en que ha tenido mucha fortuna. Després d'haver pujat a pràcticament totes les muntanyes més altes de tot el món, em faltava l'última, el K2. Hagués estat la persona més jove en haver fet aquest rècord, però va arribar la gran tragèdia. Però quan ja ho tenia tot, va arribar aquell dia. I bueno, va venir aquell noi de Nova Zelanda amb el qual havia estat durant molt temps i em va dir que no m'estimava. Que tot el que havia fet era per fotre l'Uri, perquè jo era la seva amiga i per tant havia estat amb mi només per fer mal a l'Uri. Clar, jo en aquest moment em vaig tornar cap aquí, ho havia perdut tot i em vaig adonar que per culpa d'aquell home jo havia perdut una amistat important, jo havia perdut a l'Oriol. Tu ja estàs. No, encara no. Un altre cop, que tenim pressa, va, en sèrio, que ja Va, estàs. deixa'm, ostres, ja saps que tardo la meva estona a arreglar-me. Però que és igual el que et posis, que estaràs sempre igual. Pots deixar-me? Si m'agrada arreglar-me, m'agrada arreglar-me. Estic farta, Sergi, home, sempre estàs igual. Però tant temps fa falta. Que em deixis. Ara vindré. Molt bé. Però... Algú ens faltava. L'èxit sempre s'acaba. Algú ens faltava. L'èxit ens va acabar consumint per dins i per fora. I... No ens va portar enlloc, no ens va portar enlloc. La gent ja no ens estimava, no ens feia cas, no ens sortien els passes, els gols. Les jugades ja no eren les mateixes i ja no... Vam tornar a la Lliga al Cercle. Vam acabar la Lliga al Cercle, vam baixar de divisió i tot. Va ser una cosa... Va ser terrible, la veritat és No que sé què va passar. ja ni anàvem als partits de futbol, perquè clar, el que organitzava per WhatsApp tot era l'Uri, i el grup d'amics es va anar separant, ja no quedàvem... Ja no ens fèiem cas, ja no... Ni ens saludàvem pel carrer, ja. Estàs millor, tio? Bueno. Va, tio. És que el trobem molt a faltar. Sí, bueno. Bueno, m'agradaria que vingués, que tornés l'Oriol per tal de poder fer més partits amb ell i poder recuperar una mica les maneres que ell sempre ha tingut, com ser un cavaller, com el rival, no posar-se amb el rival, com respectar, com la manera com separa quan dues persones s'enfaden i bueno, una mica de companyerisme. Són valors que ell té molt integrats i que em podrien ajudar per tornar al circuit professional.
I quan vaig tornar aquí, després del meu fracàs allà, havia perdut la feina, havia perdut les pràctiques que tenia, ho havia perdut tot, i em vaig trobar que havia de fer feines fent documentals de merda, com aquest. És que era 2 de juliol, és que... 1 de juliol de 2014, l'Uri va marxar... Em vaig fotre de cap, vaig començar a rodolar i en aquell moment, en comptes de pensar si m'obria el cap o no, només vaig pensar en que hi hagués un Oriol Ventura a baix de tot de la muntanya, plantat allà, fent fotos al paisatge amb el seu mòbil i preparat per parar-me els peus i jo resultar il·lès, però no va ser possible. Oriol Ventura no hi era. I llavors va ser quan vaig pensar i me'n vaig adonar de tots els valors que aportava l'Oriol, de no competitivitat, de saber gaudir, de les caminates que fèiem, de riure, de disfrutar el moment i no d'estar ofuscat per pujar a una muntanya que un cop estàs a dalt doncs has de tornar a baixar. És una putada. Una vegada estava a Boston, ho tenia tot. Un bon dia em vaig mirar al mirall i vaig dir, ostres, em falta alguna cosa. I vaig decidir tornar. I una vegada aquí em va passar el mateix. I sabeu per què, no? Perquè, Oriol, eres tu el que em faltava. Torna ja, vull continuar mirant partits de segones divisions, de tots els esports, de totes les nacionalitats, perquè en realitat el que feia amb tu era parlar amb una gran persona. Torna, Oriol. Vam estranys. Ens faltava potser algú que ens posés al seu lloc. Ens faltava aquest nexe d'unió entre tots, ens faltava aquella persona. I això només ho podem recuperar si torna l'Oriol de Nova Zelanda. Així que, Oriol, quan tornis... Oriol, ets benvingut. T'esperem als braços oberts. Que torni quan abans millor. Sisplau. És que amb ell se'n van anar tot el nostre grup i ara tot el dia junts i costa d'aguantar. Ja no es fem mai sopars, no sé què, clar, com que l'Uri ho organitzava tot, ara ningú munta sopar. I clar, si no estem amb tots, el del Sergi s'ha tornat insostenible. Bueno, Uri, necessitem que tornis perquè vam tornar aquí a Sabadell i no sabíem jugar res, estàvem superdesmotivats, anàvem pel carrer i ens feia por tot, no fotíem una bola a porteria i necessitem que tornis perquè ens tornis a unir, tornem a fer confiança en nosaltres mateixos i ens tornem a apuntar el que sigui, a tennis, a badminton, a petanca, però hem de tornar a guanyar com sigui perquè ara mateix som autèntiques merdes. Així que... Torna, Oriol! Oriol, torna ja, espero que em puguis perdonar per tot el que vaig fer a Nova Zelanda i torna aquí a Sabadell, que tots et trobem molt a faltar. Uri, sisplau, torna ja, perquè jo només puc sortir d'aquí si tu estàs al meu costat i m'ajudes a ser com abans, em fas feliç. I sisplau, vine allà, que vull que estiguis aquí al meu costat. Uri, tu que ets un noi centrat, torna, sisplau, i ajuda'ns a recuperar l'estabilitat que teníem abans. Sí, realment, Uri, necessitem el teu suport, així que torna ja, sisplau. Oriol, torna, tio, torna i tornem a fotre un camí de ronda, hòstia, amb compito sense, però torna ja, tio, torna. I mira a càmera. Doncs, Oriol, torna ja per poder gaudir un altre cop d'aquelles tardes de teletexto que tant disfrutava. Que volem que tornis, fill de puta. Torna ja, et necessitem. Torna. Torna, Oriol. Doncs res, Oriol, espero que em puguis perdonar i t'esperem amb els braços oberts i torna ja, sisplau. Oriol, torna ja, tio, que ja t'estic esperant per fer sortides en bici, igualment que tu mai no puguis, i que torna ja, el més aviat possible. Uri, aviam, Uri, això va per tu. Què dir-te? No sabem què fer de vídeo, per tant... Ai, parlem amb totes les sinceritat. Som unes amargades, vale? No, això no! Una mica. Vale, una mica. Va, tio, tu perquè no tenim ni puta idea de què dir-te. Aviam, t'estimem molt. És que tothom ho ha fet tot. Nova Zelanda et canviarà, però nosaltres estarem aquí per sempre. Que penses en nosaltres, que ens trobem a faltar, que t'estimem, Uri. Va per tu! A la
Hola, Uri. Em sap molt greu no poder venir a la festa i també em sap greu no haver pogut gravar res, però t'estimo igual i que vagi molt bé per Nova Zelanda. Sí, em sap greu que no t'he pogut gravar res perquè estava amb el Manol Lama acabant de concretar qui faria la final del Mundial i no he pogut venir abans. Què t'anava a dir? Vagi molt bé per allà, recorda que ets el meu cosí tercer, vull dir, deixa'm bé per allà per si alguna nova zeolandesa és maca i és per mi, ja saps, me la portes i me la presentes. Apa, adéu, nen. Bueno, Ventura, te'n vas una temporadeta a Nova Zelanda, segur que tot va superbé per allà, tu ets un crac. Aquí et trobareu una miqueta a faltar, tampoc massa, i res, quan tornis ens retrobarem. Que vagi molt bé, una abraçada. Coño, que se acabe ya.